Feliços 6 anys, Ràdio Ciutat de Tarragona. La meva passió per la ràdio comença des que era ben petit, no? Des que tinc gust de raó, que a mi sempre m'ha fascinat la ràdio, m'ha fascinat la comunicació i m'ha fascinat el periodisme. Jo no podia concebre res més que no fos estudiar periodisme i dedicar-me al món radiofònic o al món televisiu, al món d'explicar històries, no? I recordo que jo amb 6 anys doncs, narrava els partits de futbol, era el que a mi m'encantava fer, era el que a mi movia passions i que tenia clar que jo no volia estudiar una altra cosa que no fos periodisme. Recordo que jo volia estudiar a l'Autònoma de Barcelona. Jo sóc de Roses, d'un poble petit de l'Empordà, i bé, Girona no té periodisme, no té la carrera de periodisme, i havia d'anar a Barcelona sí o sí per cursar la carrera i perseguir el meu somni, que era narrar partits de futbol, que era el que sempre m'havia fascinat, i el món radiofònic. I la veritat que jo treballava a l'estiu a un xiringuito de platja, a Roses, i recordo quan em van donar la nota de la selectivitat. La selectivitat va ser molt dura per mi, vaig estar 2 mesos tancats a casa perquè volia treure la nota possible per entrar a la carrera, i recordo que no vaig arribar, no? Que no vaig arribar i que em vaig fotre a plorar a la feina perquè no havia arribat a la nota, no? I llavors, dies després d'assimilar que igual estudiaria una altra carrera i no sabia el què, perquè no volia estudiar res més que no fos periodisme, doncs veig que hi ha una possibilitat d'estudiar periodisme a Tarragona, no? I vaig deixar enrere doncs, amics, família, tot el meu entorn per emprendre aquesta aventura a la Universitat Rovira i Virgili i venir a Tarragona a molts quilòmetres de casa meva. Aleshores, passa el temps, estic a tercera carrera i ens donen l'oportunitat, ens diuen que podem fer pràctiques extracurriculars, algun mitjà, i jo tenia moltes ganes, no? I em vaig presentar perquè es va obrir una oferta de pràctiques extracurriculars a Radio Ciutat de Tarragona i jo em vaig anar de cap, no? Recordo que estava en el viatge de Roses a Tarragona i em truca la Marina Pérez i em diu: "Escolta, Eric, que et truco perquè et volem fer una prova perquè estem interessats en que em puguis estar amb nosaltres, no?" I recordo que vaig anar a fer la prova, hi havia companys meus de la universitat, altres més petits, altres més grans, però jo vaig fer la prova i el que més recordo és estar molt nerviós i la conversa que vaig tenir amb el Quim, no? El director, el Quim Espinosa, que només entrar per la porta em diu: "Rosic, no?" I dic: "No, Rosique", perquè no estava acostumat a que diguessin el meu cognom bé. I em diu: "No, que ets de Roses, no?" I dic: "Ah, sí, sóc de Roses, no?" I al final, al cap de 2 hores, doncs em truquen i em diuen que em volen a la ràdio i que començo dilluns. I vaig ser l'home més feliç del món, encara que soni un tòpic, no? Jo voldria agrair a tots els meus companys en aquest any i poc que porto a la ràdio, perquè he après moltíssim d'ells, he après moltíssim de la meva mentora, de la Marina Pérez, que sense ella doncs no sóc el periodista que sóc avui, no m'hauria tret les pors que m'he tret avui, i m'ha ensenyat tot el que era la notícia del territori, conèixer Tarragona més a fons, conèixer el món local, conèixer la vida política de la ciutat. També em va ajudar molt l'Arnau Curto, sobretot a locutar, a saber com dir una crònica o el que sigui. Vaig aprendre moltíssim de l'Adrià Tella, ell és un monstre comunicatiu, i de totes les persones que van estar amb mi, no? I jo vull fer una menció especial a la Sílvia Petit perquè bé, ella va creure moltíssim en mi, i el Quim també, en poder tenir la millor experiència que jo he tingut a la meva vida, no? Que va ser fer la transmissió del Club Bàsquet Tarragona. Doncs va ser la millor experiència de la meva vida. Van ser 4 dies en què aquell somni d'aquell nen de 6 anys que narrava partits de futbol a la PlayStation, doncs que podia narrar a la ràdio, no? Encara que fos al bàsquet, crec que van ser 4 dies d'adrenalina pura, de nervis, de coses que havia de millorar, però de coses que a dia d'avui encara recordo i que m'encantaria tornar a aquelles transmissions, perquè ens ho van passar tan i tan bé i va ser una experiència tan inoblidable. Però és que a part d'això també he tingut l'oportunitat de fer el carrer major, de que m'ajudessin els meus companys, l'Adrià Recasens també, sobretot. És que en definitiva som una família, Radio Ciutat de Tarragona, i jo no podria estar més agraït, no? Jo he tingut una experiència personal amb la ràdio molt propera, ma mare sempre em segueix, mon germà també, allà on vaig, on estic a la ràdio,
I ara és un plaer, no?, fer el programa de la plaça de Baix Camp Ràdio. És un plaer fer-ho amb la meva sòcia, la Paula Jansà, que també és una tros de periodista i que ha sigut el nostre primer programa, que bé, que és una experiència doncs, brutal, no?, estar cada dia al Pou del Canó i explicar les històries locals de més a prop. I per mi és això, Radio Ciutat de Tarragona és companyerisme, és família, és una experiència inoblidable. Jo que sóc d'un poble de Roses, que estic a milers de quilòmetres i vaig haver de renunciar doncs, a la meva família, als amics, a estar a prop d'ells per complir un somni, crec que a dia d'avui puc dir que estic en un somni i donar les gràcies a tothom que m'ha donat la seva confiança i que gràcies a ells sóc qui sóc, no?, avui. I per acabar, doncs, explicar-vos que una història personal molt petita, i és que també sóc la persona que sóc avui gràcies al meu pare, que ell doncs, malauradament no m'ha pogut escoltar mai. Ell va morir quan estava fent primer de carrera i que bé, que tot el que he fet ha sigut gràcies a ell, gràcies a tenir una mare molt lluitadora, gràcies a tenir un germà doncs, enorme i que vaig tirar endavant gràcies a això, no? I que Radio Ciutat de Tarragona em va donar l'oportunitat de ser qui sóc avui, de crear el periodista que sóc avui i de complir un somni, no?, que va ser narrar el Club Bàsquet Tarragona, estar primer a Lleida i després a Algeciras, amb el suport de la Sílvia Petit, que ella doncs, va creure en mi des del primer moment i va apostar i va fer tot el possible perquè jo anés amb ella. Jo estava amb la conjuntura d'anar o no anar, perquè tenia un examen, i al final doncs, vaig decidir emprendre aquell tren i mai m'arrepentiré, no?, d'això. I agrair a tots els meus companys, perquè som una gran família. El Toni García, també no m'oblido d'ell, que és el tècnic que fa que tot això sigui possible. Doncs res més, dir-vos que una abraçada molt gran, feliços 6 anys de Radio Ciutat de Tarragona i que nosaltres som més que una ràdio. Radio Ciutat de Tarragona, més que una ràdio.